tarda. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació d'aquest llibre que té molts mèrits, tant el coordinador com els altres que parlaran en diran alguna cosa. És un dia especial per l'Institut perquè no només el llibre, com deia, té, té mèrits, sinó que inaugura una col·lecció nova de les publicacions de la presidència cal explicar per què una col·lecció nova quan eh, les cinc seccions de l'Institut, les 28 filials i la mateixa presidència publiquen un centenar llarg de títols l'any entre revistes, monografies i llibres. Doncs per què una més? I precisament en una època potser de restriccions, no? Eh, la presidència publica, així com les, les seccions i les societats filials, publiquen revistes i llibres que tenen a veure amb les seves activitats, sigui la química, la física, la història, la numismàtica, el dret, etc. La presidència publica normalment, dintre de la seva col·lecció de publicacions de la presidència, títols institucionals o bé títols que abasten més d'una matèria que són pròpies de les seccions. Per exemple, els Premis Nobel i altres. No? Doncs per què una, una més? Jo crec que eh, sense perdre ni molt menys la qualitat, l'erudició, el caràcter científic de la publicació, en aquest cas hem volgut que aquesta col·lecció, que ja té dos títols, després parlaré breument del, del segon, eh, aplegui alhora aquesta qualitat científica, acadèmica, per un cantó, per un altre, que el llenguatge sigui a l'abast d'un públic més general que els especialistes de cada camp i, finalment, que els temes que tracti siguin d'interès nacional, regional, europeu, que siguin d'un interès general, que no siguin massa sectorials. Ens sembla que amb aquest llibre hem aconseguit l'anàlisi històrica de la identitat catalana, que ha coordinat, eh, coordinat Flossel Sabater, membre de l'Institut, és el resultat d'un estudi, ell ens ho explicarà millor, eh, europeu, d'un projecte europeu que ha finançat l'European Science Foundation, Foundation i que, eh, doncs, amb una dotzena llarga d'autors, eh, especialistes en diversos camps, sobretot historiadors, però també en altres eh, especialitats, podríem dir que s'han conjurat amb una tasca difícil que és esbrinar, posar eh, data i eh, època, més que data, segurament època, eh, en quin moment la identitat catalana apareix, quines característiques hi estan associades i altres aspectes que ells es mantaran naturalment amb més... Eh, Uh, segurament amb més coneixement que no pas jo. Uh, a mi, que d'història en sé molt poc, sé una mica d'història natural, però naturalment això no, no és la que es tracta aquí, sí que m'ha semblat interessant destacar-ne alguns aspectes. Faig algunes observacions al, al pròleg, però uh, voldria destacar-ne aquí dos o tres. Per un cantó, l'objectivitat d'aquest estudi. Uh, se n'han fet molts d'estudis sobre la identitat catalana. Alguns porten aquest nom en el, en el títol, altres no, però en el fons venen a, a voler respondre aquesta pregunta, què caracteritza els catalans. No? Eh, per exemple, Vicenç Vives diu que els catalans estan definits per la voluntat d'ésser, eh, Ferreter Mora parla de la continuïtat, el seny, la mesura i la ironia, i altres, eh, Casasses, per exemple, que també és autor del de llibre, diu els mites, la literatura, la música, l'art, i Giné i Fontana, per exemple, parlen de la rauxa, el passat feudal, la revolució burgesa, mercantil industrial, la llengua pròpia, el fet de tenir una capital com Barcelona, etc. I encara me'n deixo una llista. Algunes d'aquestes característiques, no pas totes, però algunes d'elles són subjectives. Això de la voluntat d'ésser, el seny i la rauxa, bueno, doncs sí, com es mesura això? Uh, mentre que en el llibre cerquen les errades objectives d'aquests trets definitoris, històrics, bàsicament, però també jurídics, lingüístics, artístics. Aquesta és una cosa. L'altra, sorprenent, uh, és que Catalunya ha estat un país de pas. Uh, hem estat envaïts, expulsats, derrotats, exiliats i ofegats més d'un cop per pobles aliens, exèrcits i immigrants, en alguns casos de manera abassegadora, no cal que n'hi estengui i, o oh miracle, hem conservat la nostra identitat. Hem integrat els forans en lloc de desintegrar-nos nosaltres. Almenys aquesta és la sensació que tenim. No? Potser és que hi ha quelcom que enganxa en el nostre país, que fa que els forans s'hi sentin bé i s'integrin. Eh, és el que els antics en deien genius loci, eh, té alguna cosa a Catalunya que, que enganxa. I encara un altre aspecte, aquest potser un pèl més preocupant. La voluntat de ser dels catalans ha sorgit sovint de la pressió exterior. Això planteja una pregunta inquietant. Eh, haurem d'agrair, perdoneu, als enemics que el país ha tingut al llarg dels temps la nostra identitat col·lectiva? Això tindria unes conseqüèn una conseqüència terrible, que és la següent, quan no som pressionats o quan no ho serem, maltractats, eh, ens deixundim o ens deixundirem, és que ens cal sempre l'enemic exterior per sentir-nos, per fer-nos més catalans. Eh, una altra, deixant de, de davant d'aquestes recuperacions que, eh, com he dit, com que no sóc historiador, me les puc permetre, em penso. Eh, L'Institut, que fa recerca en tots els àmbits de les ciències i les humanitats, ha contribuït, com pocs, com poques institucions, crec jo, a forjar la identitat catalana, aquesta identitat Eh, doncs, a través del coneixement del passat històric, arqueològic, eh, de la llengua, etc. En aquests àmbits i en altres. És, per tant, absolutament normal que l'Institut publiqui ara aquest volum sobre l'anàlisi històrica de la identitat catalana. I és també normal que el Govern de la Generalitat s'hagi volgut implicar en la versió anglesa que és a punt de sortir. Quan ho vàrem suggerir al conseller Oms, ara deu fer un any, ens va donar immediatament el vistiplau i el finançament necessari. Entenem que el treball de recerca de base que ha donat origen a aquest llibre i allò que el llibre conclou són prou interessants per donar-ho a conèixer no només als catalans parlants, sinó al món sencer. Per tant, gràcies, conseller, i gràcies també al coordinador i als autors, que els tenim per aquí davant, per una obra tan reeixida que espero que tots vostres podran apreciar. Em penso que li toca ara al coordinador, el senyor Flossel Sabater, dir-nos alguna cosa del llibre. Endavant. Moltes gràcies, honorable senyor conseller, senyor president de l'Institut, autoritats, amics i companys. Voldria presentar una mica doncs, aquest llibre. Potser sobta una mica que en reclamar un major respecte i reconeixement per la nostra identitat catalana no es tingui gaire cura del passat. De fet, estem inclosos en una societat que, com s'ha repetit moltes vegades, sovint es guarda les humanitats, incloent la història entre aquestes, com un guarniment, sovint es repeteix que cal es guardar cap endavant i que això comporta no mirar el passat. Tanmateix, la identitat d'una societat és una cosa prou essencial com perquè ens prenguem seriosament quines són les arrels i cerquem un plantejament científic, tota identitat és fruit de les seves arrels. Per tant, encara que sols sigui per aclarir d'on venim i alhora evitar que ens imposin versions potser no prou canòniques, convé que es guardem les arrels del present i que tractem de clarificar-les i copsar-les de manera científica. I per això doncs, podem intentar abordar un treball amb les eines d'un treball rigorós que ens permet la ciència històrica. En aquest sentit, al llarg del segle XX, successives generacions d'historiadors s'han preguntat quan ha nascut la nació catalana. Sens dubte, ens sorprendrem al comprovar que destacats de i reconeguts professionals de la història conclouen dates exageradament contraposades en un art cronològic que va des del segle IX fins al segle XIII. S'ha situat en el segle IX amb la creació d'una suposada marca hispànica, en el segle X, després de l'atac del Mansur a la Barcelona, en el segle XI, ja sigui amb la presa, amb la pretesa proclamació dels usatges de Barcelona o amb la pretesa nomenada revolució feudal, en el segle XII, amb la cohesió econòmica, política i cultural del país, o en el pas del XII al XIII, amb l'afirmament estatal entorn al rei d'Aragó i comte de Barcelona. Una altra via d'apropament, d'anàlisi del mateix fet, pot centrar l'estudi en l'origen i significació del corònim Catalunya i del gentilici català, aquesta via d'indagació aboca a un volum desbordant de respostes, amb dotzenes de propostes contraposades que gairebé sostenen en comú la serietat i el rigor de gran part dels contradictoris autors. Des de l'edat mitjana mateixa fins ara mateix trobarem certament tota mena de propostes per explicar el terme Catalunya basat en tota mena de determinats pobles, poblacions, paisatges, immigracions i llarguíssim, etcètera. També a voltes semblem molt encallats en la, en la confrontació dels que afirmem la identitat, els que ens la neguen, a voltes com si encara fóssim en el segle XIX tractant de vestir justificacions nacionals, amb molta facilitat sembla un fet gairebé opinable i no pas subjecte al rigor científic, perquè es pot discrepar en uns termes de gran laxitud, on per uns hi ha una nació, per altres no hi és, les discussions s'encallen com si fos un objecte merament subjecte de l'opinió gairebé capriciosa. Sobte, doncs, en aquest sentit, que costi tant parlar científicament d'un tema tan en realitat axial com és el discurs que ha de cohesionar una societat. Aquest panorama fa pensar que la problemàtica no estigui en la resposta, sinó en la pregunta. Ens calen noves preguntes per evitar l'atzucac i obtenir explicacions concloents, així, es pot obrir un nou focus entorn a la pròpia societat i a les seves vies de formació: cohesió, permanència, resiliència, plantejar les qüestions al voltant de termes com identitat, cohesió social, mitjançant vectors interpretatius com la percepció externa, l'assumpció interna i atenent els efectes de la representativitat des de dins de la, i, des de la, i des de fora per part de la pressió externa. Aquesta nova perspectiva assolida ens permetrà apreciar una seqüència cronològica progressiva d'allà recorregut que comença per l'aproximació cultural, política, econòmica i socioeconòmica compartida entre els comtats de Matriu Carolingi del nord-est peninsular durant els segles IX i XII. I aquest recorregut culmina en aquesta darrera centúria, el segle XII, quan la percepció exterior testimonia la cohesió sòlida en atorgar un corònim comú pel conjunt d'aquestes terres, Catalunya, apareix el nom en el segle XII. Per tant, primer referent, la percepció exterior que copsa la cohesió d'aquest espai i fins i tot li dona un nom Catalunya. A la mateixa dinàmica socioeconòmica, feudal i burgesa alhora, per dir-ho amb un terme generalitzat, el que va cohesionant la societat en el mateix segle XII. És la mateixa societat, des d'aquestes bases feudal i burgesa que dic, que es va cohesionant el conjunt del país. És aquesta societat mateixa i no pas la dinastia titular de la sobirania. Raó, raó per la que en la mateixa centúria, en el segle XII, es cohesionen separadament Catalunya i Aragó, malgrat compartir un sobirà. que Al final l'eix no ve del sobirà. Al llarg del segle XIII, a Europa, es van definint els col·lectius nacionals, sancionats per les renovadores corrents jurídiques, filosòfiques i teològiques. En plena coherència, els trets eh, socials i, sobretot, culturals, inclouen la nació catalana. L'expressió nació catalana és absolutament reiterada en els segles XIV i XV, amb tota naturalitat. Aiximenis defineix la nació catalana pels seus trets culturals i de quotidianitat. Pere el Cerimoniós, el rei Pere el Cerimoniós, parla a mitjan segle XIV d'ensenyar a amar la nació catalana. I en el segle XV, el bisbe Margarit proclama davant de les cors que la nació catalana plora com una vídua per la llarga absència del rei. La nació catalana, doncs, és una imatge assumida i percebuda com un col·lectiu que genera sentiments de cohesió per a qual cosa pot ser estimada i pot ser sotmesa a un símil humà. S'integrarà i plorarà a l'uníson com si tot fos un sol cos. La nació catalana està regida per un sobirà que en realitat compta amb febles bases jurisdiccionals i fiscals cosa que accentua, sobretot en el segle XIV, la seva dependència vers els estaments. Aquests, els estaments, negocien amb el sobirà cada vegada que aquest necessita el seu ajut. I ho fan presentant-se, tot invocant, la representativitat sobre la terra catalana. El discurs de representativitat encara que resti segrestat per una oligarquia social, comporta la cohesió de Catalunya en si mateixa, al marge fins i tot i oposant-se al monarca. El discurs de representativitat acaba sent un punt clau perquè ells parlen en nom de Catalunya. És la via que s'afermarà en consolidar institucions pròpies, que és l'altre punt clau, les institucions pròpies. Gaudir d'institucions absolutament pròpies contribueix poderosament a la cohesió. De manera molt específica, cal destacar en el pas cap al segle XV la consolidació de la Diputació del General o Generalitat. Dins del context de la situació del poder a la baixa de mitjana, la Generalitat és una singularitat, perquè s'afirma invocant el discurs de la representativitat de la terra. I es diu així, la representativitat de la terra. Parla en nom de la terra en front del sobirà, convençuda d'assumir la representació de la nació catalana. Així no sols expressa, sinó que contribueix poderosament a l'afirmament de la identitat catalana. En realitat, en realitat, honestament, està en mans de molt poques mans i per tant podem dir que és socialment poc representativa, perquè beneficia a un grup selecte de la població. Però al marge d'aquesta realitat i en qualsevol cas, el discurs de justificació no és altre que la representativitat. Representa la terra i en nom de la nació catalana es encara el sobirà. La dualitat entre els representants del país i el sobirà forma part del paradigma de govern europeu medieval i definit per alguns autors com a monarquia mixta, com a sobirania compartida, en contraposició als models més absolutistes que es pretenen imposar en els segles moderns. El model català s'afirmarà així en el segle XVI a l'hora que entra en creixent conflicte amb el discurs de cohesió cercat per la monarquia hispànica on s'hi ha vist situada des de 1479. Precisament, l'intent d'anecció i assimilació a un model centralitzat per part de la monarquia hispànica, sobretot en el segle XVII, en a la Guerra dels Segadors, contribueix de retruc a l'afirmament de la identitat pròpia. La identitat catalana, posteriorment, sobreviu al complet enorreament de les institucions i del reconeixement jurídic en el segle XVIII, després de l'ensorciada, com és conegut, de 1714. Aquesta centúria, el segle XVIII, mostra de seguida fins i tot una curiositat per la cultura, per recuperar el coneixement de la història del país, l'interès pel que havia estat Catalunya i per les institucions que s'han perdut. Precisament, en entrant al segle XIX, des de Catalunya es promouen diverses iniciatives per contribuir a la recerca d'un discurs de cohesió nacional espanyola. El que havia estat el passat medieval, amb les institucions allargassades fins al segle XVIII, són remembrades idealitzades com a exemple d'unes institucions participatives, idònies per a la pluralitat espanyola. Tanmateix, la definitiva consolidació del discurs de cohesió nacional d'Espanya a partir de, dir, de 1875, en torn dels trets conservadors amb arrels castellanes, exclou qualsevol reconeixement a la identitat catalana. En aquest context, la identitat catalana no té cap altra opció que deixar-se engolir dins del discurs oficial o, contràriament, abocar-se a teixir un discurs propi tal com es fa. Es dona així lloc, en el marc de la Renaixença, a un discurs de cohesió propi, conservador i historicista, promogut en una Catalunya ben allunyada de l'Espanya coetània, segons perfilen uns trets molt específics en aquest moment, la industrialització, el desenvolupament urbà, moviments socials, la reivindicació cultural o la capitalitat de Barcelona. La tensió entre ambdós discursos identitaris inclou pretensions reduccionistes i fins i tot anil·ladores de la singularitat catalana, especialment sota les dues dictadures del segle XX, les quals, però, han propiciat la reacció resilient de la identitat catalana, recolzada sobretot en els eixos axials culturals, com sobretot la llengua. Hem pogut d'aquesta manera obtenir doncs, una visió de conjunt novedosa a partir dels trets socials específics que, com podem veure, ens han anat mostrant un fil conductor des de l'origen de l'edat mitjana fins als nostres dies. La renovació inherent d'aquesta proposta interpretativa de llarg recorregut ha estat facilitada, en aquest cas molt concret, per l'European Science Foundation, que va incloure Catalunya entre les regions a estudiar entre el 2010 i el 2013 dins del projecte de recerca Cuyo-Regio, an analysis of the cohesive and disruptive forces destining detachment of groups of persons to and the cohesion within regions as a historical phenomenon. Això va estar inclòs dins d'un subprograma dedicat precisament a efectuar un estudi de les regions, exactament European Comparations in Regional Cohesion, Dynamics and Expressions, Eurocores. I certament, com han preguntat alguns periodistes parlant d'aquest projecte, si més no, a nivell de recerca, en el marc científic, no hi ha problemes a Europa per percebre la singularitat de la identitat catalana, que precisament va ser invitat a participar en aquest projecte sobre regions d'allà recorregut per indagar quins eren els eixos axials que havien facilitat aquest, aquesta permanència i aquell ha recorregut. En aquest marc, la recerca s'ha efectuat en col·laboració amb 70 investigadors europeus i la realitat de Catalunya s'ha comparat amb altres regions històriques com Silècia, Slavis-Holstein, Livònia, Bohèmia, Transilvània, Aguil de Baix-Rin, Baix fins i tot s'ha efectuat un estudi específic comparatiu entre Catalunya i Portugal que ha donat lloc a una publicació específica per a contraposar a la península ibèrica una regió que ha esdevingut estat i un estat que es podria dir esdevingut regió. S'ha treballat, doncs, en dos sentits complementaris. Pouar en el coneixement de la respectiva identitat i alhora posar les dades en conjunt per tal d'obtenir un marc explicatiu sobre les identitats que sobreviuen més enllà de l'evolució de les realitats estatals. En realitat, aquesta perspectiva europea era bàsica i essencial per situar la comprensió de la identitat catalana en el context específic en el qual en realitat es troba, que no pot ser altra que el marc de les idees i les realitats polítiques de cada moment. La formació de la identitat catalana i el seu sosteniment inicial, com he dit, és precisament un paradigma de les idees polítiques que estan quotidianament circulant a Europa. La identitat és específica, però la seva creació i els seus trets, afortunadament, i com és lògic, formen part del context europeu, tant en la baixa de mitjana com posteriorment. Per poder portar a terme la recerca es va organitzar, en el nostre cas, un equip català format per la suma de quatre grups de recerca consolidats, que és la màxima categoria en, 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 en recerca, atorgada per la GAUR, que són el grup de recerca d'història medieval dirigit per mi mateix, el d'història moderna dirigit per Antoni Simón, el d'Història Contemporània dirigit de per Jordi Casasses i encara el de Dret per Tomàs de Montagut. Cadascun d'ells, en el seu vessant, havia estudiat la identitat catalana i precisament feia falta un projecte de recerca com aquest per coordinar els diferents esforços. Des de diferents àmbits, precisament per això ens havíem ajuntat, cadascun d'aquests grups s'havia apropat a les idees axials, al pensament que havíem trobat en cada moment històric i, per tant, calia doncs, fer un fil conductor que enllaçés els diferents grups que en realitat eren enllaçar la conducció dels períodes històrics. A més, per arredonir l'aportació, es sumaran reconeguts especialistes com Josep Morant i Joan Antoni Rebella per a la llengua i Xavier Barral per a la història de l'art. També han col·laborat autors que malauradament ens han deixat al llarg del camí, com el medievalista Prim Bertran, que va col·laborar i no va poder entregar el text, i algun altre autor que tampoc eh, hem sumat al text finalment. El recorregut que acabo d'explicar, tant a nivell de problemàtica de coneixement i de definició conceptual com d'articulació d'un projecte de recerca i la participació dels diferents investigadors, és doncs el que ha donat lloc al llibre que ara presentem. Certament, el llibre que tenim a mans i que tenim per aquí és doncs el resultat d'un projecte de recerca europeu, és també el treball de quatre grups de recerca consolidats més altres especialistes, i és sobretot el repte d'indagar científicament a les nostres arrels. Crec sincerament que no podíem seguir endavant en processos identitaris sense aportar una resposta actualitzada sobre la identitat catalana, sense tancar les diverses preguntes obertes o senzillament mal plantejades. El llibre que tenim a mans és fruit d'aquest treball i d'aquestes prestacions científiques. Per tant, és una obra plural i que recull doncs, textos de 14 autors sumant els diferents períodes i especialistes. A part de mi mateix pel que fa al període medieval, el grup de cerca centrat en la moderna, liderat per Antoni Simón, ens aporta les reflexions dels professors Ignasi Fernández de Ricabres, Òscar Gené i Cristian Palomo. Per la seva part, el grup de recerca consolidat sobre cultura i política en la Catalunya contemporània, liderat per Jordi Casasses, ha comptat amb els textos de Vic Giovanni Catini, Carla Santacana. els eixos transversals, Josep Morant i Joan Antoni Rebella han analitzat la llengua, Tomàs de Montagut ha efectuat la mirada al dret i la història jurídica, i Xavier Barral ha analitzat com la història de l'art ha contribuït poderosament a l'elaboració del discurs identitari i, sobretot, a la seva memòria i recreació. Tots ells treballaren amb una gran generositat, participant en les diferents trobades i discussions fins a obtenir els resultats científics. En veure el conjunt d'autors, hom aprecia diverses reflexions i algunes, totes elles molt positives, però algunes molt significatives. Per exemple, l'encaix generacional, cosa que ha permès congeniar recerques amb l'empenta de joves investigadors i el seny i la capacitat interpretativa d'investigadors consolidats. Crec també que és una aportació significativa. Val a dir que els caps dels grups de recerca han estat triats per la seva qualitat científica d'acord amb les recerques prèviament efectuades. Significativament, i sense que s'hagués pretès d'inici, tots ells són membres de l'Institut d'Estudis Catalans. Cre dir que ha sigut literalment una casualitat perquè anàvem a buscar gent que, que treballés amb reconegut prestigi sobre aquests àmbits. Per tant, jo crec que és una aparent casualitat que en realitat, és un bon retrat de la funció científica que ha de caracteritzar l'Institut d'Estudis Catalans. Cal agrair molt sincerament l'Institut d'Estudis Catalans, precisament, que ha participat des del primer moment amb tots els aspectes possibles en aquest projecte de recerca i creien molt científicament amb ell i ha portat investigadors, recursos i, sobretot, com dic, aquest convenciment de que promoure la reflexió present és una de les seves tasques. Sortosament tenim a la mateixa taula els dos presidents de l'Institut d'Estudis Catalans que van creure en el projecte, en Salvador Giner que va ser el primer que va assumir des de la presidència aquest projecte, i en Joan Domènech Ros, que han plantat i portat a culminació sense cap dubte i amb molta generositat de temps i recursos, fent-ne una, una tria convençudament personal, molt clar, des és el primer moment de la seva presa de possessió com a president de l'IEC. És d'agrair en aquest sentit que el llibre enceta, doncs, com ha dit, una col·lecció i crec que també és d'agrair que es l'hagin posat al capdavant de banda la col·lecció. També cal agrair molt sincerament el suport de la Conselleria de Presidència de la Generalitat de Catalunya, ben concretament a la persona del seu conseller que entès la importància d'aquesta obra per a la difusió i coneixement de l'entitat catalana. El seu ajut ha sigut imprescindible sobretot per un altre vessant que és la difusió internacional en els àmbits científics perquè curiosament era un projecte eh, que ha sortit d'un projecte europeu que ha estat recolzat científicament però tenim un finançament i un ajut per fer la recerca però no per fer la seva difusió que és una cosa una mica eh, contradictòria perquè fer una recerca perquè es la guardem no queda gaire clar. Mol, eh, mol, mol, eh, jo agraeixo molt sincerament que el conseller ens va acollir des del primer moment també, ens vam trobar personalment amb ell i va entendre precisament la importància de la seva difusió exterior, que és precisament la versió anglesa que està en, en, en curs de sortir immediatament. Els treballs, com dic, han seguit el ritme de la recerca científica, culminen amb aquesta publicació i amb la seva versió anglesa, just quan el debat sobre el futur de Catalunya és ben viu. Sembla, doncs, un moment oportú per aportar una clarificació històrica que cerca la base rigorosa del mètode científic. El llegat històric, que n'esdevé definit, perfila una continuïtat secular que no condiciona el futur, perquè, com totes les herències, no és obligatori assumir-les, però sí que és un deure innegable el seu coneixement i estudi. Reitero el meu agraïment a les persones i les institucions que han cregut en aquest projecte i en aquest llibre i que han fet possible, i jo ja només em queda, convidar-vos a la seva lectura i difusió. Moltes gràcies. Gràcies. Té ara la paraula Salvador Giner. Molt bé, moltes gràcies, senyor president. Senyor conseller, president i vicepresidents de l'Institut, professor Flossel Sabater, coautor, senyores i senyors, eh, vull adreçar-vos unes paraules de comentari, mots de comentari al llibre que estem presentant avui, que ha dirigit el professor Flossel Sabater la nostra consciència de la realitat, la que ens envolta, ha ofert mudances capdals en el món contemporani. Vers la darreria del segle XIX, la noció d'essència patí una greu crisi en el món del pensament filosòfic. Soscavada pels avenços de la ciència, cada cop més ve girada per l'estudi objectiu de les dades que generen els fenòmens, i no pels fenòmens mateixos, els pensadors responien així, finalment, a l'aportació capdalt d'Immanuel Kant precedit per David Hume. Ells havien establert que tenim accés a les percepcions, tenim accés a percepcions, a manifestacions de fenòmens, però no al que hi ha al darrere. A tot estirar la realitat darrere les aparències és inferible, però sempre ens és, en darrera instància, desconeguda. La prova del veritable abast que tingué aquella gran crisi epistemològica així desfermada fou la intensitat de la resposta fora de l'àmbit acadèmic i científic. Generar força neguit. De què podíem estar ara segurs? Com a resposta, diversos moviments socials, entre els quals el nacionalisme, s'aferraren a l'essencialisme tradicional, a creure que certes entitats, com ara un país o una raça, posseixen un ésser perenne, eh, definible i detectable. L'essencialisme nacionalista, prou sovint lligat a moviments democràtics i alliberadors, provocar no gens menys reaccions extremes, però perilloses, com molts podem malauradament recordar. Hi ha un nacionalisme extrem i imperialista com hi ha un d'alliberador, digne i desitjable, hi ha un nacionalisme excloent i fins i tot bàrbar, com hi ha un d'acollidor, tolerant i no gens exclusiu. El nacionalisme és, és doncs, ambivalent. El catalanisme teòric, a partir d'Antoni, Riera, Rovira i Virgili, fins avui reflectir finalment aquesta evolució de les idees i les creences. Després d'una fase inicial, que culminar amb l'obra de Prat de la Riba, encara amb alguns elements essencialistes, diversos intel·lectuals catalans derivaren les seves especulacions vers una cerca i definició objectiva dels trets del país. Esperonats per la tasca d'historiadors com ara Ferran Sol de Vila, les tres obres teòriques capdals de la nova època introduïen un nou esperit, un nou esperit crític que incluïa explícitament una revisió de l'essencialisme tradicional. En efecte, les formes de la vida catalana de Ferreter, Notícia de Catalunya de Vicenç Vives i Nosaltres Valencians de Fuster, consolidaven un nou discurs no gens essencialista. Ferreter en raonava de trets i característiques, de formes de diversa intensitat, no de continguts. Vicenç Vives, d'evolució de certes condicions històriques amb la permanència relativa d'un tant anar i la disposició a conduir-nos prou sovint d'una determinada manera, bàsicament el pactisme, fuster de condicions socials, lingüístiques, econòmiques i polítiques que creaven dilemes, dualitats i ambigüedats específiques i canvians, però prou definibles. A partir d'aquell moment les propietats de l'anàlisi i l'explicació de la realitat catalana gaudiren dels avantatges d'analitzar la realitat segons els criteris propis d'una genuïna intel·ligència sociològica del món, del món humà, que és avui hegemònica per fortuna. Espero que em perdoneu aquesta observació, però de moment és la que hi ha. L'obra sobre la identitat catalana que el membre de l'Institut d'Estudis Catalans, Flossel Sabater, catedràtic a la Universitat de Lleida, ha coordinat i dirigit, respon a aquest nou esperit de recerca científica en ciència social i també en filosofia. Cal felicitar la, felicitar la presidència del nostre institut per l'iniciativa d'encetar aquesta sèrie major de publicacions amb un text tan oportú i necessari en el moment present del nostre país els diversos estudis que plega anàlisi històrica de la identitat catalana sota la direcció del professor Flossel Sabater consideren amb el degut rigor les condicions temporalment canviants els factors que en cada moment han incidit en la consciència col·lectiva dels catalans i com s'han manifestat en cada classe social, regió o sector del país. També mostra com els diversos objectes històrics segons llurs interessos i segons el viatge de llurs experiències i actituds, han vestit i modulat la consciència de pertinença al nostre país. Un mèrit especialment destacable és que aquesta fidelitat a la dada històrica, objectiva i la sensibilitat extrema als canvis que es produeixen en cada moment, tot enfasitzant les variacions filosòf... ideològiques perdó, i d'identitat que mai s'han s'entén com un fenomen eh, incapaç de modificació perenne i, i totalment sòlid, permeten que el, els autors no caiguin gens ni mica en un relativisme que esmicularia o difuminaria en, enterament la tasca principal, la d'establir constants, trets prou sòlids perquè avui dia puguem continuar pensant en el nostre país com el d'una realitat prou ferma. Si si ho és de prou ferma, és perquè la nostra identitat s'ha forjat al llarg dels segles per un procés intens de sociogènesi. I escut, demano excuses per introduir aquesta paraula del meu gremi de sociogènic, de producció social d'una realitat. Els estudis que componen el llibre que ha coordinat el professor Flussel Sabater analitzen els esdeveniments que han anat vestint la identitat actual, la d'avui, del poble català. Les experiències, inversions franceses i espanyoles, subordinacions polítiques cròniques, persecucions lingüístiques, marginació, industrialització en un context espanyol endarrerit, dictadures alienes o hostils als interessos mínims de la nació catalana, per establir clarament llur perfil per a descriure respostes que el país els, les respostes que el país els ha anat donant a cada pas. I també per explicar en la mesura del possible, la notable capacitat de la ciutat catalana per assimilar, integrar i incorporar la vasta massa immigratòria a través dels segles, sense haver perdut mai la consciència identitària. Heu sentit un enigma, a mi personalment sempre m'ha preocupat, un enigma realment important perquè aquest estudi ens ajuda a aclarir la notable capacitat del nostre poble no solament per sobreviure, sinó especialment per assimilar i incorporar. La ciència social no treballa amb misteris, però ho fa amb enigmes que cal escatir amb la raó analítica. Són qüestions que han quedat encara obertes i no tenim gaire clares. Per tal d'assolir aquesta tasca satisfactòriament, el professor Flossel Sabater ha aconseguit aplegar un estol d'estudiosos molt diversos, però sempre coneixedors del camp conreat per cadascun d'ells. Criden molt l'atenció als treballs que no solament estudia la identitat com a resposta a pressions externes, polítiques econòmiques i culturals, sinó que saben enfasitzar suficientment els esforços manats conscientment pels catalans per elaborar una identitat nacional. Això és una opinió molt meva, perquè crec que ja la ciència social s'ha de preocupar pels estats de consciència que ens porten a actuar amb, voluntàriament. Suposo que aquí hi ha un, un element que ens ha fet ser el que som eh, tossudament a través dels segles. <coughs> Això està per escatir encara. Una consciència col·lectiva de pertinença no és solament el resultat de forces alienes, o de determinada ecologia humana i social a què pertany un poble, sinó també de la voluntat de molts dels seus membres per a distingir-la distingir al món, tot accentuant alguns trets diferencials o una ideologia com a pròpia d'aquell poble. No tot es dissol en el món contemporani, assedegat, si més o no, d'un mínim de, de, de certituds, els recercadors de la història i de les altres ciències socials saben també assenyalar i provar l'existència d'allò que és tossudament permanent. No és pas la virtut més minsa d'aquesta anàlisi rigorosa de la nostra identitat nacional haver descobert precisament la seva sorprenent solidesa. Contra el que deia Karl Marx, no tot el que és sòlid es fon en l'aire en el món modern. Catalunya és tossuda i prou sòlida, senyores i senyors. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula l'honorable conseller de la presidència. Endavant. Ja Està aquí. Bona, bona tarda a tothom. Moltes gràcies. Eh, en primer lloc, per haver-m'hi convidat. Eh, en segon lloc, i de manera més principal, per la feina, per la feina feta. Eh, és veritat que vaja, em vau convèncer de seguida amb aquestes coses, també és veritat que no em, no em, consta, no em costa massa, no? i a més a més el nostre govern s'ha sent molt compromès amb aquest tipus de, de feines i amb aquest tipus d'aportacions, perquè a més a més, com s'ha posat de manifest, i ho deia abans el senyor Sabater, doncs, eh, hi ha un compromís inequívoc i una voluntat inequívoca de, de fer una aportació diguem-ne, des de la, de la perspectiva científica, de la perspectiva acadèmica. No? Eh, I crec que això, aquesta manera d'enfocar les coses, eh, amb aquest compromís, amb aquesta voluntat, es posa de manifest en, aquesta, en aquest treball, en aquesta edició, crec que era necessari, és veritat que hi ha hagut al llarg del temps doncs, moltes altres aportacions des d'aquesta mateixa perspectiva i algunes d'elles doncs, tremendament valuoses també, però valia la pena en un context com l'actual, doncs una iniciativa d'aquestes característiques apadrinada, jo ho vull situar eh, principalment per l'Institut i aquí és on vull fer l'agraïment també doncs eh, vaja, ho vull posar de manifest no? agrair també les aportacions de tots els coautors no? que faciliten una cosa, abans ho comentàvem abans de començar l'acte, no? que aquest és d'aquelles publicacions que que deixin ser un punt col·loquial, no? que permeten remenar, eh? perquè no, no és una tesi que has de llegir des del començament fins al final, tot ella sencera, per fer-te'n plenament el càrrec, sinó que com que hi ha aportacions a diferents mans de persones ben distingides i que a més a més doncs, aborden diferents perspectives, és un llibre eh, també de consulta, dic també, no només de difusió, sinó fins i tot de consulta, per la raó de com està, diguem-ne, estructurat i de com, està, de com està construït i com està fet, en definitiva. No? Val la pena, des del meu punt de vista, per parell tres idees que volia compartir amb vostès, que aquesta voluntat eh, doncs de, de compromís amb la feina ben feta, diguem-ne de manera també col·loquial, contrasta a vegades amb els nivells d'arbitrarietat que hi ha sobre la qüestió a altres instàncies o altres latituds. No? Jo vaig tenir en aquest sentit una experiència i ve a tom una mica també del que s'ha dit abans, no?, eh, que va ser la de descobrir en plena negociació de l'Estatut del 2006 eh, com eh, a propòsit d'una doncs, paraula que és la de nacionalitat eh, i d'un conjunt de plantejaments que feien diverses eh, formacions polítiques es va iniciar en el context de la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola una modificació del terme nacionalitat Eh, perquè acaben els nivells d'arbitrarietat de determinats sectors de la política espanyola i d'una part, suposo, de l'acadèmia, que es deu deixar influir, doncs acaba eh, finalment amb propòsits i, de fet, fets com el de modificar el, el sentit d'una un, paraula en un diccionari. Eh? I tu miraves eh, l'expressió nacionalitat, de fet això que us diré encara hi és, no?, Eh, us he aquí per refrescar-me a mi mateix la memòria, no? hi havia la primera acepció del vocàbulo nacionalitat a la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola, era condició i caràcter peculiar dels pobles i habitants d'una nació. Que ha dit així, això devia encaixar poc en relació al cas de Catalunya, no? perquè l'explicació era, de fet, ben diferent. No? I aleshores van decidir incorporar-hi una acepció d'ordre constitucional. Eh? era una altra, eh? específicament espanyola, eh? que diu literalment, primer n'hi van posar una i després encara ho van revelar amb una segona. Eh? Van dir, comunitat autònoma a la que en su estatuto se le reconoce una especial identidad histórica y cultural. I els devia semblar excessiu això, no? perquè és clar, aquí ja s'estava reconeixent alguna cosa, encara que en el subjecte hi ha comunitat autònoma, eh? és una nacionalitat, és una comunitat autònoma. Bé. Bueno i vam pensar, doncs suposo, afegim-hi una altra per acabar d'assegurar-nos que aquí ningú mai pugui fer-ne una interpretació diguem-ne, com la que no podríem de cap manera assumir, no? M'imagino, ja que són els raonaments que es devien fer, no? I llavors ja van acabar amb una cosa més directa, que és eh, denominació of oficial d'algunes comunitats autònomes espanyoles. Ara vostè imaginis, no? Estàs aprenent el castellà, que, que és una altra cosa que han fet, parlant d'identitat, no? Així com quan es va fer la Constitució espanyola, clarament es parla de que el castellà és la llengua oficial a Espanya, juntament amb les altres llengües oficials que hi pugui haver en els llocs concrets on hi puguin ser, i per tant l'aposta del legislador, del constituent, era molt clara que la llengua eh, diguem-ne, que les llengües espanyoles podien ser diverses, fos el castellà, fos el català, fos l'eusquera, la que fos. No? Fixeu-vos que ja fa molts anys que es parla, s'ha fet una sinonímia no? entre llengua castellana i llengua espanyola, la qual cosa vol dir volgueu que no eh? a l'hora d'anar configurant marcs mentals que se'n diu avui en dia que les altres ja no deuen ser espanyoles no? llavors perquè diguin alguns qui exclau aquí, no? si tu les coses així no? eh, per tant bueno, una persona que estudi castellà eh, va un dia al diccionari de la Real Academia de la Lengua Espanyola i el terme o el vocàbul eh, nacionalitat, doncs pues això denominació oficial de algunas comunidades espanyoles, es, si més no és original no? Eh, i tot això òbviament fet per la Real Acadèmia de la Lengua Espanyola, per tant, des d'una perspectiva doncs, absolutament acadèmica, eh, res a veure amb la política. Era un accident que això fos en el context d'una discussió política que va ser la de l'Estatut. No? Després, òbviament, tu llegies això, llegies les justificacions, perquè això va ser fet a cavall del 2005, que era quan vam començar l'operació Estatut, 2006 i 2007, i em sembla que una part del 2008, i quan tu mires després la sentència del Tribunal Constitucional, el 2010, sobre la paraula nació i nacionalitat eh, lligades, en el, perquè apareixien les dues, de fet, no? en l'Estatut del 2006, doncs, ja tenia diguem una pista d'aterratge eh, al Tribunal Constitucional per fer l'adequada eh, interpretació. No cal pas que eh, us la recordi, perquè de segur la deuen tenir ben present, en qualsevol cas se la poden imaginar en termes paral·lels a que els descrivia. No? Per tant, eh, hi ha voluntat i compromís, eh, diguem-ne, explicar les coses i en escatir-les eh, tant des del punt de vista històric com des del punt de vista de la configuració de la nostra identitat amb un compromís que jo crec que és inequívoc, i a vegades contrasta això, si més no, en altres ocasions on precisament aixecen bandera de... No? De, de, la, de la neutralitat i aixecen bandera de la imparcialitat i de les coses ben explicades i a l'hora de la veritat ho practiquen d'una manera ben diferent. Abans també us deia, com que aquesta versió en anglès ens serà d'utilitat, eh, també li faré arribar al ministre d'Afers Exteriors espanyol, perquè com que ell és neutral i és imparcial doncs, que el que han fet a dins de l'estat espanyol sobre la identitat d'una part de l'estat espanyol, que és Catalunya, segur que ens ajudarà a trametre-ho a través de les representacions diplomàtiques que té Espanya per tot arreu, que paguem entre tots, no? almenys que facin arribar doncs, la nostra versió. Ja suposo que deuen entendre que és una part de la ironia que abans ens recordava el president de l'Institut que ens defineix eh, doncs els catalans. Vés a saber, en qualsevol cas no podia resistir de fer el comentari. No? Dos apunts més i per cloure, molt breus, un, potser un punt més seriós, eh, que realment eh, la, hi ha una cosa que sembla indiscutible, almenys amb els ulls d'avui, no?, eh, amb els ulls d'avui, que és que la capacitat integradora de la nostra identitat col·lectiva és extraordinària. I això sí que ho vull posar en valor i crec que ens ho hem de posar en valor. No? Eh, els ho podria argumentar de moltes maneres diferents. Ho faig tot sovint eh, amb persones de fora de Catalunya, òbviament de fora de l'estat espanyol també. Estem en un context on el factor integració eh, és, és extraordinàriament atent eh, en, en molts governs i en moltes polítiques de molts llocs del món. N'utilitzo no? eh, una que, a més a més, m'encaixa amb el calendari. No? Vostès recordaran, ara fa just quatre anys, en aquestes dates, exactament en aquestes dates fa just quatre anys, hi havia un debat molt viu i, per altra banda, lògic, eh, no ho critico, simplement ho constato, sobre l'aparició amb força en les eleccions municipals de forces polítiques xenòfobes en el nostre país no sé si vostès ara ho tenen present o no això, eh? concretament a través d'una formació política que es diu o es deia, no sé, Plataforma per Catalunya. No? I això va causar un cert impacte perquè van aconseguir representació a moltíssims ajuntaments, a moltíssims consistoris doncs, del nostre país. No? I, bueno, I vam quedar una mica trasbalsats, tots plegats, però fixeu-vos que quatre anys després, només quatre anys després, tot això s'ha dissol com un terros de sucre en un vas de llet calenta, diguéssim, ha desaparegut, no? I a més a més sense fer massa soroll tot plegat. Eh? I jo només ho sé atribuir a una voluntat integradora del conjunt de la societat catalana. Però de problemes, és evident que en tenim, de molt, de molt tipus i de molts ordres, no? I amb moltes perspectives, no? No vull dir amb això que els problemes no hi siguin, però perquè hi són, m'equivocaria, no? Si, si algú pensés treure en aquesta conclusió. Però sí que tenim una manera de fer-hi front que en aquest sentit ens distingeix com a nació, com a, com a comunitat, doncs de tenir una capacitat, un plus de capacitat d'integració. Jo crec que això, a més a més, te'n dones compte quan, quan ho expliques a fora, perquè dit amb tota la modèstia, absolutament amb tota la modèstia, amb tota la humilitat, perquè som en definitiva un país petit, però nosaltres pel percentatge doncs, de la composició interna de la població catalana, percentatge, diguem-ne, amb orígens diferents, eh, bé, sobre el paper o veient com van altres països que tenen, a més a més, molts més recursos des, del punt de, vista, des de tots els punts de vista, des del punt de vista polític, des del punt de vista econòmic, etc. Això ho tenen, ho tenen molt més mal plantejat en raó a la seva base, no? en raó a, allò, a la malla que aguanta la convivència en una societat. No? Per tant, jo crec que això val la pena posar-ho en valor. Ho situo simplement com un exemple doncs, de la nostra capacitat i que defineix la nostra identitat, la nostra capacitat integradora. No? Al costat d'això, o al marge d'això, eh, i tercer i darrer punt que, el que volia compartir amb vostès, ja que em donen l'ús de la paraula, és aquella combinació, abans el president de la institució hi feia una certa referència, no? entre allò que se'n deia, o se'n diu, o se'n pot dir, identitat de resistència, identitat de projecte, per entendre'ns. No? Fins a quin punt a vegades podem tenir la sensació que la nostra definició, la nostra afirmació, ve per una certa capacitat reactiva que tenim davant de coses que considerem veritablement absurdes. No, eh, no cal que els posi exemples del que hem viscut aquest cap de setmana, perquè realment hi ha coses que són tan tan extraordinàriament absurdes i ridícules que no val la pena aprofundir-hi més. No? Però sí que a vegades un pot tenir la sensació si al final la nostra capacitat, eh, diguem-ne, d'articular-nos eh, col·lectivament ve més per l'element reactiu que no eh, per la voluntat de, de construir un projecte. No? I això, eh, jo entenc que aquesta reflexió es pugui fer, però jo la combato, aquesta reflexió. Eh? De fet, eh, i, i no, no us negaré que a vegades també me l'hagi fet, aquesta pregunta, eh? ja, ja ho admeto, eh? perquè veient segons quines coses, eh, d'acord. Però en termes generals la sensació que tinc és que eh, vaja, la, la, la nostra capacitat, perquè si no tindríem aquesta capacitat d'integració que els deia abans per exemple, no? o aquesta capacitat de sobreviure al pas del temps, doncs en circumstàncies totes elles tan diferents. No? Eh, tenim una, una identitat més de projecte que no pas de resistència, criteri meu. I no? eh, jo crec que a més a més eh, en aquests moments el en aquests temps actuals, per portar-ho a la situació més de rabiosa actualitat d'aquesta època, eh? no, no dic d'aquesta setmana, sinó d'aquesta època, el, el dret a decidir per què ha tingut aquesta capacitat de connectar amb tantíssima gent diferent. Doncs perquè sobre una base que existeix eh, dona la possibilitat d'oferir un projecte. Després tindrem les nostres discussions de si això s'ha d'enfocar més així o més aixàs, no? però això ja són discussions, diguem-ne, subordinades a una principal que és la convicció de que tenim dret a decidir, per entendre'ns. No? I això, fixeu-vos, que és d'una transversalitat eh, i que incorpora i engloba gent de tota mena i condició, amb perspectives ben diferents, perquè s'intueix l'oportunitat de tirar endavant un projecte col·lectiu i de fer-hi, de fet, aportacions. No? Jo vull posar en valor perquè, eh, torno a dir, eh, no, no, no és per fer el contrapunt, eh, jo aquesta pregunta a vegades també me la faig veient segons quines expressions, no? però al final arribo a la conclusió i aquest llibre em sembla que, que ho ratifica, tinc aquesta sensació, eh, doncs que la nostra identitat col·lectiva acaba tenint èxit, diguem-ho així, perquè a través de la configuració d'un projecte també col·lectiu doncs dona sortida i esperança a un munt de gent diferent, eh, de perspectives diferents, fins i tot d'orígens ben diferents, i que, eh, vaja, que crec que això al final és el que acaba configurant una identitat a través del pas del temps i a més a més una identitat certament adaptativa es podria dir, no sé si l'expressió és massa correcta però jo com que parlo com a polític i no enganyo ningú doncs eh, crec que ho puc dir no? adaptativa en el sentit que és capaç d'anar-se adaptant sobre una base que és, que és, que és compartida no? eh, en funció doncs, de les diferents onades migratòries, de les diferents circumstàncies de les diferents eh, situacions doncs, que es vagin produint no? és veritat jo ho veig d'aquesta manera, que eh, hi ha hagut una constant a la nostra història col·lectiva, que és que allò que denominem estat espanyol, eh, que vol dir tota l'estructura metapolítica del propi estat no? institucional, en eh, èpoques d'intensitats, responent a intensitats diferents, doncs ha tingut eh, la voluntat de diluir al màxim eh, la identitat catalana, i jo em sembla que això resulta bastant evident. Eh, evident, no? I quan dic diluir al màxim sóc generós en l'expressió, perquè hi ha hagut moments que era alguna cosa més que voler-ho diluir al màxim, però torno a dir, jo em fa l'efecte que, el, que la definició de la pròpia identitat col·lectiva s'explica més per aquesta capacitat de generar projecte, que vol dir de generar il·lusió, de donar esperança, de combinar l'aportació de gent ben diversa i d'origen també ben diferent, que no pas a una situació purament reactiva, conservadora, de voler mantenir un determinat estatus que, de fet, per altra banda, eh, seria difícil d'identificar en el cas concret de Catalunya perquè com a tal, com a estatus, com a privilegi, no n'hem tingut, de fet, cap, no? més, aviat, més aviat una altra cosa. No? I, per tant, això una mica confronta, a vegades, de discutir una cosa que no genera cap privilegi, que no genera cap estatus, Eh, com pot ser que hi hagi tanta gent fins i tot gent vinguda de llocs tan diferents que s'hi acabi, eh, acabi sumant no? doncs és perquè hi veu una esperança i veu futur i la possibilitat de tirar endavant no? em fa l'efecte que és així és, òbviament això és una apreciació purament d'un doncs, polític en actiu eh, per tant ja la considerareu a bé eh, en els termes que us, us sigui més convenient jo vull acabar com he començat que és agraint la feina feta, la iniciativa a l'Institut d'Estudis Catalans a tots els autors i recomanar la lectura, perquè encara no l'ha fet ningú de la taula, però jo ho faig, no? recomano la lectura d'aquest llibre, d'aquest material, d'aquest document, digueu-li com vulgueu, i que per molts anys. Moltes gràcies.